Anem a un altre aspecte important que malauradament existeix, forma part de l'esport i hem d'estar preparats, disposats i compromesos a saber-ho afrontar. I el psicòleg esportiu pot ajudar moltíssim. Parlem de les lesions. Mala sort? No. Els estudis ens diuen que hi ha una part psicològica en les lesions, molt elevada. Podem estudiar i entendre per què una persona està tenint cadena de lesions. I no és per mala sort, a vegades no és perquè no es cuidi, que a vegades sí, però també hi ha una part de tensió emocional que pot provocar aquestes lesions i és molt important, quan tenim una lesió, entendre que el metge no ha de dir ja està, estàs lesionat 6 mesos, hi ha una persona darrere que li pot canviar bastant la seva vida. Primer, l'impacte emocional. Tu li dius a la persona que s'ha lesionat, que té que anar al fisio, però escolta'm, que hi haurà un impacte emocional, com una fase de dol, com si haguéssim tingut una mort a la família, doncs, i s'experimenta gairebé igual. La negació, després la irritabilitat, després passem a la depressió, em sento un inútil, i finalment toca acceptar i començar a fer la recuperació esportiva. Però és que no només és una reacció de dol, hi ha altres reaccions psicològiques a la lesió que hem de tenir en compte per poder tornar quan abans, tornar en bones condicions i per no fer una recaiguda. Identitat. Doncs ja no em sento que formo part de l'equip, ja no em sento ni esportista, m'aïllo socialment. L'ansietat, quan tornaré, què passarà, la por, em tornaré a lesionar i aquesta depressió de no estar fent el que a mi m'agrada, no poder-me treure els nervis per les cames. Doncs totes aquestes emocions s'hauran d'ajustar constantment i haurem de mirar també quins pensaments hi ha i quines conductes s'estan fent que són adequades o no per a aquesta recuperació. Per tant, molt aconsellable, quan hi ha una lesió de més de 3 mesos, posar-se en mans del psicòleg esportiu perquè realment tenim moltes eines per treballar.